Bon dia a tothom i moltes gràcies de nou per compartir amb nosaltres aquesta jornada. Jo he volgut començar amb aquesta cita, que és d'un dels nostres alumnes, perquè pensem que reflecteix molt bé l'esperit d'aquest projecte a curt i tant de bo a llarg termini. Al llarg de la meva presentació aniran apareguent altres cites que serviran per contextualitzar el meu discurs. Doncs bé, com va començar la idea de fer aquest projecte? Doncs des del nostre claustre teníem la inquietud, per una banda, de donar a conèixer les escoles de presons i la feina que s'hi duia a terme, i per altra, el fet d'interrogar-nos si l'educació que rebien els nostres alumnes realment els era útil. I intentant donar resposta a aquestes inquietuds i a aquests interrogants, vam pensar que seria molt interessant dur a terme una investigació. I així va començar la idea. En aquest projecte hi participem 6 països, com ja ens ha dit el Xavi, nosaltres en som els coordinadors, i els altres països provenen de Turquia, Itàlia, Romania, Polònia i Estònia. Tots nosaltres treballem, directa o indirectament, en l'educació de persones que es troben en situació de privació de llibertat. I per què Second Chance? Per què vam decidir aquest nom? Doncs perquè vam partir de la hipòtesi que l'educació als centres penitenciaris representa una segona oportunitat per a molts interns, ja que millora les eines que necessiten per participar a la societat d'una manera que no van ser capaços de fer en el passat. Tots nosaltres pensem que l'educació que nosaltres impartim afavoreix la reducció de la reincidència delictiva amb les repercussions socials que això comporta. Aquest projecte, com ha dit el Xavi, va començar el setembre de l'any passat, del 2013, i finalitzarà el juny d'enguany. Doncs bé, aquí tenim una altra cita d'un altre dels nostres alumnes, i realment eren confessions d'aquest tipus les que ens portaven a preguntar-nos com nosaltres podíem ajudar els nostres alumnes a assolir major confiança i una visió més optimista de la vida. I llavors ens van plantejar dos grans objectius en el projecte. Per una banda, esbrinar què pensaven els nostres alumnes sobre l'escola de la presó i si realment el seu pas per aquesta escola els havia estat útil o els era útil i de quina manera. I per altra banda, a partir d'aquesta informació dels alumnes, fer propostes de millora, propostes de canvi i compartir-les entre tots els països participants. I per tal d'assolir aquests dos grans objectius, vam dissenyar dues fases. La primera és la que es va dur a terme l'any passat, i consistia en recollir la informació dels alumnes i a partir d'elles reflexionar sobre la nostra tasca com a docents i fer propostes de millora. I l'altra fase, que és la que hem estat duent a terme durant aquest any, ha consistit en implementar algunes d'aquestes propostes amb l'objectiu d'aconseguir que l'educació a centres penitenciaris esdevingui de debò una segona oportunitat. Doncs bé, en què va consistir la primera fase del projecte? Doncs nosaltres, per tal d'obtenir la informació dels nostres alumnes, vam dissenyar un model d'investigació qualitativa basada en la realització d'entrevistes, històries de vida i grups de discussió. Com ha dit abans el Xavi, nosaltres, per sobre de tot, volíem que els veritables protagonistes de tot aquest projecte i, per tant, d'aquesta primera fase, fossin els nostres alumnes i que, a través de les seves veus, els poguéssim conèixer millor, poguéssim esbrinar quines eren les seves necessitats i, a partir de tot això, reflexionar sobre la nostra tasca com a docents i cercar vies per millorar-la. Entre tots els països vam consensuar un guió de les entrevistes i les pautes per realitzar les posteriors històries de vida. Es tractava, per una banda, d'entrevistar alguns dels nostres alumnes
per tal de conèixer aspectes rellevants de la seva vida, però molt especialment de la seva escolarització. I dins d'aquesta escolarització, sobretot, què havia significat el seu pas per les escoles de presons i què pensaven sobre la nostra manera de treballar. I a partir d'aquesta informació obtinguda a les entrevistes, vam elaborar les respectives històries de vida. I en aquestes històries de vides, nosaltres el que volíem era reflectir la interpretació de les idees, records, fets que la persona entrevistada ens anava portant. No volíem quedar-nos en un nivell merament descriptiu, sinó ser capaços de fer una bona interpretació que afavorís les posteriors reflexions i compartir-ho entre tots els països del projecte. Aquí tenim una altra cita d'un altre dels nostres alumnes i aquí podem veure el seu abans i el seu després pel que fa a la seva visió de l'escola. Si ara tinguéssim temps, que evidentment no és el moment, i poguéssim llegir la història de vida d'aquest alumne, entendríem el perquè d'aquesta confessió. Doncs bé, en total vam dur a terme 71 entrevistes i les seves respectives històries de vida. A Turquia se'n van fer 12, a Itàlia 13, a Romania 15, a Polònia 10, a Estònia 8 i des de la nostra escola 13. Un cop fetes les entrevistes i les respectives històries de vida, cada país en vaig treure els aspectes clau, els aspectes més rellevants. Llavors, entre tots els països, ho vam posar en comú i vam consensuar unes noves línies de treball, unes noves hipòtesis. I a través dels grups de discussió, aquestes noves línies de treball van ser corroborades, contrastades, refutades amb nous alumnes, noves veus, amb la intenció d'enriquir la nostra investigació. I finalment vam extreure les conclusions de tota aquesta primera fase. Pel que fa als alumnes, nosaltres vam concloure que ells, quan comencen a assistir a l'escola, deixen de sentir-se interns d'una presó per passar a sentir-se estudiants, amb tot el que això comporta. Hem de tenir en compte que la vida a la presó és dura, solitària, hostil, amb estructures molt rígides. Els interns senten inseguretat, la seva autoestima és molt baixa. Moltes vegades pensen que no són capaços de fer moltes coses, entre d'altres que no són capaços de reprendre la seva escolaritat perquè no són capaços d'aprendre. Però, en canvi, ells veuen l'escola com un dels llocs on aquest canvi és possible. Quan comencen a assistir a l'escola, es troben en un lloc relaxat, on s'hi senten protagonistes, part activa del seu procés d'aprenentatge i sobretot respectats pel que saben i per les possibilitats que tenen d'aprendre. I tot això fa que adquireixin confiança en si mateixos i que incrementi la seva autoestima. Pel que fa a la metodologia, ens vam adonar que els nostres alumnes, quan comencen a assistir a l'escola, es troben amb una manera de treballar, una manera d'interactuar diferent a la que recorden de quan eren petits. I això en un principi els resulta xocant. Però llavors, quan veuen que aprenen, se n'adonen dels beneficis de l'escola. Destaquen la manera de treballar col·laborativament amb els altres alumnes, perquè consideren que això suposa un reconeixement d'ells i dels altres. També destaquen que si els aprenentatges són útils, això afavoreix la seva vinculació amb l'escola, perquè hi veuen l'aplicabilitat dels aprenentatges en el futur. I com a conseqüència de tot això, s'adquireix un compromís, un sentiment de responsabilitat amb l'escola, amb els mestres i amb els altres companys. Evidentment,
l'obtenció de certificacions i titulacions, ells també ho valoren com un aspecte molt positiu, perquè això afavorirà la seva reinserció laboral en el futur. I pel que fa als mestres, nosaltres vam concloure que els nostres alumnes valoren molt especialment la figura del docent i especialment posen l'accent en la capacitat d'escolta del mestre, en la seva comprensió, la seva sensibilitat, la seva empatia i sobretot la seva paciència, que podria ser la capacitat d'adaptar-se a les singularitats dels estudiants i als diferents ritmes d'aprenentatge. A partir d'aquestes conclusions, entre tots els països, vam formular unes propostes de millora, unes propostes de canvi per tal de dur-les a terme durant aquest segon any del projecte. Aquestes propostes de millora feien referència a quatre blocs: millores referents als alumnes, millores referents als mestres, millores metodològiques i millores pensant en el futur. Aquest primer any va ser un any molt intens, de moltíssima feina. Com ha dit abans el Xavi, partíem, érem sis països diferents, amb sis maneres diferents de treballar, d'organitzar-nos. Hi havia diferències culturals, diferències lingüístiques, diferents maneres d'entendre el sistema penitenciari, d'entendre l'educació i, per tant, d'entendre les escoles de presons. Però alhora, aquesta diversitat va suposar un gran enriquiment per al projecte i per cadascú de nosaltres. Vam ser capaços d'encaixar les diferències i poder construir a partir d'elles. I aquest primer any va culminar amb la publicació d'un llibre digital on s'hi poden trobar una selecció de les històries de vida de cada país. I llavors vam passar a la segona fase del projecte, que és la que hem dut a terme durant aquest any. I en aquesta fase el que ens van proposar va ser implementar algunes de les propostes de millora que havíem consensuat en finalitzar la primera fase. I al final recollir-les en una guia de bones pràctiques on hi apareguessin tots els resultats. I alhora, per tal d'afavorir la implicació i participació dels nostres alumnes, vam dissenyar tot un seguit d'activitats d'intercanvi, cartes, postals, petits regals, l'objectiu de les quals era que els alumnes poguessin comunicar i compartir el seu parer sobre el projecte. Pel que fa a les propostes de millora, cada país va seleccionar aquelles que volia dur a terme en funció de les seves necessitats i, evidentment, de les seves possibilitats. Vam acordar que cada país en duria a terme tres, com a mínim, i de blocs diferents. I pel que fa a les activitats d'intercanvi, a través d'elles els alumnes han pogut expressar el seu parer sobre el projecte i no només expressar-ho, sinó poder-ho compartir amb els alumnes de les altres escoles, dels altres països participants. Igual que la primera fase, nosaltres volíem que, per sobre de tot, els nostres alumnes fossin els protagonistes reals del projecte, que el visquessin, que se'l fessin seu i que, a través de les seves veus, nosaltres poguéssim reflexionar sobre el que estàvem fent i poder redefinir les actuacions que teníem, que havíem dissenyat. Durant aquest segon meeting ens hem dedicat a presentar els resultats de totes aquestes accions i avaluar-les. De fet, avui aquí, en aquesta jornada, un dels objectius és precisament fer la divulgació de totes aquestes millores implementades a cada centre. I finalment, com he dit abans, aquesta segona fase culminarà amb la publicació d'una guia de bones pràctiques on hi apareixeran tots els resultats de tots aquests canvis i també es durà a terme una gran exposició amb els resultats de totes les activitats d'intercanvi dutes a terme. I he volgut acabar la meva exposició amb una cita que, igual que la primera, reflecteix l'esperit del nostre projecte, on
a través de la reflexió, el diàleg i la feina compartida, hem volgut enriquir-nos, renovar-nos i, per què no, ressorgir. Tot seguit, comença ja la presentació dels altres països. Cada país ens exposarà el que ha significat el projecte des dels seus respectius centres. Tindrem l'oportunitat de conèixer els tres més rellevants de l'àmbit educatiu en els diferents sistemes penitenciaris i els principals canvis i millores implementats a cada país. I els tres representants que començaran les presentacions seran el senyor Fatih Demirci, coordinador del projecte a Turquia, la senyora Rosella, coordinadora del projecte a Itàlia, i el senyor Tomàs Giruch, representant de l'equip de Polònia.